Hola, el meu nom és Tono Belda i soc membre del Departament de Ciències de la Terra i Medi Ambient de la Universitat d'Alacant. Avui dia hi ha moltes revistes que tracten temes científics en llengua catalana. Us parlaré d'algunes que són d'accés obert i que versen sobre diferents camps de la ciència i que ajuden a divulgar-los. Podrem trobar més revistes d'interès a la secció de revistes recomanades en el Google Site enllaçat en aquest tema de la xarxa MOOC. Així, cal destacar la revista Mètode, que és una publicació trimestral de divulgació de diversos temes científics en català. Creada el 1992, el seu objectiu és fer arribar la ciència a la societat fomentant el debat i la reflexió crítica sobre qüestions d'actualitat científica. Mètode és una revista indexada de difusió de la investigació on interactuen ciències i humanitats i que està emparada per la Universitat de València. Per altra banda, trobem la revista geològica Acta, que és una revista indexada, institucional i d'accés obert, internacional i amb un perfil generalista de ciències de la Terra. La revista acull tant articles de tipus conceptual com regional, amb especial èmfasi en les zones de la Mediterrània, Sud-amèrica i el Carib, però sense deixar de considerar contribucions de qualsevol regió del món. A més, podem destacar la revista Orsis, Organismes i Sistemes, que té com a objectiu donar a conèixer treballs originals d'investigació i articles de revisió sobre biologia, ecologia i zoologia. Se'n publica un volum anual que consta d'un número o més. La Universitat Autònoma de Barcelona s'encarrega d'editar la revista i publicar-la. Una altra revista interessant és el butlletí de la Institució Catalana d'Història Natural. Aquest butlletí s'organitza en 6 seccions destinades a recollir articles inèdits que tracten sobre gea, flora, fauna, patrimoni natural, sistemes i processos. Aquesta publicació té el suport de l'Institut d'Estudis Catalans. Finalment, destaquem l'Anuari Ornitològic de les Balears, revista d'observació, estudi i conservació dels aucells, publicació ornitològica d'àmbit de les Illes Balears. Dividida en 3 seccions, la primera s'inicia amb articles i notes breus que abarquen temes sobre reproducció, alimentació, migració, longevitat, conservació, hivernada, paleornitologia, estatus, etc. La segona part s'inicia amb l'informe anual del Comitè de Rareses Ornitològiques i la darrera part està dedicada a les activitats, balanços dels anellaments i recuperacions i bibliografia. La Universitat de les Illes Balears s'encarrega d'editar la revista i publicar-la. Quant als blogs que tracten sobre temes científics, trobem un gran nombre i una gran diversitat de temàtiques. Farem una breu revisió d'alguns d'interessants, però podrem trobar-ne molts més a la secció de blogs recomanats per xarxa MOOC. Recerca en Acció és un blog interactiu i dinàmic de la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació, on trobem informació científica i cultural relacionada amb projectes d'investigació, recursos multimèdia, notícies d'interès i una agenda d'actualitat per tal d'estar al dia en la divulgació científica.
Grup d'anellament l'Horta és un blog on es parla dels anellaments dels ocells de la comarca de l'Horta a València i quina situació poblacional hi ha d'aquest. Inclou una completa galeria d'imatges i recursos multimèdia per tal de conèixer els diferents grups d'ocells típics d'aquesta regió mediterrània. Montverd, Medi Ambient i Natura és un blog científic present a les xarxes socials i que tracta temes d'actualitat relacionats amb els recursos naturals i la relació del medi ambient amb l'ésser humà. A més, inclou notícies, curiositats i articles de divulgació científica d'interès. Llémena, un secret de la natura, és un blog que tracta diferents aspectes sobre plantes aromàtiques i medicinals del bosc, utilització tradicional de recursos naturals i conservació del patrimoni immaterial de la vall de Llémena. Espero us puguen servir de gran ajuda aquests materials. Moltes gràcies.